Faltan 10 minuts per les 11 en punt de la nit, això 59 segons. I a Barcelona la Guàrdia Urbana informava la setmana passada que el nombre en guany de multes per l'exercici de la prostitució a la via pública ha disminuït d'un 50% gràcies en part, diuen, a l'ordenança de civisme. No es pot dir el mateix de la prostitució que s'exerceix també a la via pública, però fora de la ciutat, és a dir, a la carretera, és el que estem Eh, Expliquem-vos des de fa una estona aquí al 59. En algunes comarques, sobretot les més properes, les més pròximes a la frontera francesa... El... Oh, ja em disculparan. Ara ah, no m'ofegaré. Els hi deia que la frontera francesa, el nombre de noies que s'ofereixen és veritablement escandalós. Ho proven les imatges d'aquest reportatge. Vegin. No és la primera vegada que alguna d'aquestes clíniques se sotmet a una investigació. El problema ara diuen que podria raure en la pràctica d'interrupcions de l'embaràs fora dels terminis que marca la llei, fins i tot en casos pitjors. Està mal regulat tot això encara? Ahir es parlava quan estava sortint el tema de fins a interrupcions de l'abraç a la setmana número 35, que això són 8 Terrible. mesos. Terrible. Juan Carlos. Sí, sí, i, i que és molt trist que això... De 12 de la nit al el setembre, els prínceps d'Astúries visitaven Girona i un grup de joves antimonàrquics protestaven per la seva presència a la seva ciutat. Uns escaputxats van cremar unes fotografies del rei, recordarà les imatges, i els dos joves processats per aquest episodi, Jaume Roura i Enric Estern, han anat a declarar a l'Audiència Nacional. Durant la compareixença, però, es van trobar amb totes les dificultats o potser amb cap facilitat de declarar en català. Què en penseu? Home, un escàndol. Perquè després el Jordi Barbeta no digui que tinc favorits, eh, li hem de donar les gràcies a l'Helena, però també al Vicent Sánchez, al Paco Maruenda, Juan Carlos Girauta, la Milagros Pérez Oliva, Jordi, gràcies. S'ha acabat el nostre temps, marxem, però dimarts que avui tornem a 59 segons, com sempre per la 2, pels vols de dos quarts de 10. Com a convidada, la ministra d'Habitatge, Carme Chacón, que passeu una esplèndida setmana. Adéu-siau.